Trasllat al Sant Sepulcre. El grup escultòric del trasllat al Sant Sepulcre, tallat pel que fora un dels últims deixebles de Mariano Benlliure, l'escultor Juan García Llúdez, va arribar a Crevillent en 1962, sent adquirit per la Confraria dels Crevientis Absents de Madrid, que el va denominar l'Enterrament de Crist. El grup escultòric està inspirat en el monument funerari erigit al que fora president del Consell de Ministres José Canalejas, que es troba en el Panteó d'Homes Il·lustres de Madrid, obra que va ser realitzada per l'escultor Mariano Benlliure i que representa el trasllat del cos assassinat de Canalejas cap al sepulcre. La confraria participa cada divendres sant en la processó de la mort de Crist, portant els penitents els clàssics hàbits d'inspiració hebrea, la qual cosa li dona una certa singularitat i un caràcter diferenciador cap a la resta de confraries.